Bon dia des de la redacció d'Última Hora, des d'Última de Hora Esports. Tem per parlar de tenis. Després de que Rafael Nadal aconseguís una puntuació clau perquè Espanya, en aquest cas, guanyàs davant Alemanya la passada divisió de Copa Davis, comença ara la temporada de terra batuda i ho fa ni més ni manco que Monte Carlo, un dels seus torneig preferits. En altres tenim en Antolo Jaume, el nostre company especialista en tenis, especialista en tenis tant del diari Última Hora com del grup Serrany General. Tolo Jaume, com anà? Bon dia. Bon dia. En Nadal, que després de València, torna a activitat eh, dins aquest cap de setmana, diumenge comença a Monte Carlo, segurament serà ja dins d'entrada la setmana que ve. Amb eh, quin estat físic comença Nadal aquesta temporada de terra batuda? ha suposat que ha agafat molta càrrega positiva després d'aquesta victòria, com comentaves, de la Copa Davis. Han estat dos partits convincents en el que ha guanyat i ha respost eh, físicament. Així que està oblidat aquest tram de moment tan complicat que ha viscut perquè pràcticament des d'octubre no havia completat cap torneig. Es va lesionar a Austràlia, va tenir una recaiguda posterior. Així que aquesta eliminatòria a València sí crec que ha demostrat que està en bona situació per encarar la temporada de terra batuda que és molt llarga i sense pràcticament descans. La seva superfície, la superfície on tots se van, que en referèndum la aconseguit els seus majors èxits de Montterra A Monte Carlo, quines són les expectatives per aquest any? Tornaràs a arribar a la batre. De fet, ha guanyat en 10 ocasions. Tornes a favorit. Són unes condicions que ells se li donen bé, és a nivell de la mà. Una condició molt prescuda que se puguin trobar a Mallorca. Ell es troba molt a gust. Aquestes 10 victòries converteixen una vegada més en gran favorit és les torneig eh, uh, inicial i en els que uh, en Rafael Nadal sempre ha acreditat els seus, els seus galons i la seva uh, experiència i nivell. Experiència i nivell, capacitat de superació, favoritisme en Rafael Nadal a damunt la terra batuda. Una circumstància també eh, uh, important, sobretot des del punt de vista mediàtic, és la uh, defensa del número 1. Un tema que no li obsessiona, però que, bueno, que el número 1 del món sempre marca una mica la diferència. També, no? Sí, una cosa és que ell no està tan pendent perquè al final ho aconsegueix en so, el so, en so dia a dia, en els so tornejos un darrere l'altre, i en aquesta ocasió he arribat en aquest primer torneig. Comença com a nombre 1, però qualsevol derrota d'aquí eh, a la temporada d'herba pràcticament suposaria perdre-lo, hauria de fer una temporada perfecta per aconseguir-ho. Que no és la primera que vegada que ho ha aconseguit, moltes vegades ha aconseguit allassar aquestes victòries a Monte Carlo, a Barcelona, a Madrid, Roma i Roland Garros. Eh, I en aquest tram de temporada en Roger Federer no és, fins a la temporada d'Erba ell no torna a jugar, per tant manté la seva puntuació, qualsevol derrota en Rafael Nadal el, el faria perdre on té marge o mes de millor en Rafael Nadal és al Masters 1000 de Roma, la resta qualsevol derrota, qualsevol cosa que no sigui el títol el farà perdre un, un nombre 1, que com comentaves no s'obsessió perquè ell eh, un pic allà ja ho ha estat una vegada ja ho aspira d'una altra manera o afronta els torneig d'una altra, altra manera. Molt bé, Tono, moltes gràcies. A vosaltres. I recordin que estarem pendents de tot els torneig de Monte Carlo, de tot el sorteig i de dia a dia a través del diari Última Hora, de la plana web Última i també, naturalment, a través de la xarxa esportiva d'Última Hora Sports. És tot, gràcies, bon dia.